Majestat, la clau de la ciutat. Majestats, benvinguts un any més a la nostra ciutat, Tàrrega, on petits i grans us esperem amb il·lusió per viure plegats la nit més màgica de tot l'any. Sé que veniu de lluny, de les terres d'Orient, d'allà on la terra àrida i el desert es confonen amb la línia de l'horitzó. Sé també que el camí fins aquí no ha estat fàcil. Són dies i dies de recorregut, carregats de paquets de totes mides, per a tots els targarins i targarines, especialment pels nens. Però sigui com sigui, cada 5 de gener aconseguiu arribar als nostres carrers i places acompanyats d'un magnífic seguici de patges que arreu on passeu us ajuden en tot el que poden. Enguany, però, encara té més valor la vostra visita, perquè el 2020, lluny del que desitjàvem l'últim cop que us vam veure, ha estat un any molt dur, en què el coronavirus ha trasbalsat les nostres vides, les de tothom, petits i grans, amb confinaments, aïllaments, mascaretes, PCRs i amb la vida vista i viscuda a través de les pantalles. I no només això. Malauradament, moltes famílies han patit la malaltia i algunes han perdut éssers estimats per als quals avui, en aquesta nit màgica, voldria que tots tinguéssim un record especial. Ens feia patir i molt que no poguéssiu venir, que no us deixéssim passar les fronteres, o que en Melcior, el més vellet, no volgués viatjar tan lluny per por d'agafar el Covid. Però, malgrat tot, heu superat els obstacles i sou aquí. De fet, el Patge Cassam ja va venir a Tàrrega fa uns dies i va instal·lar-se a la plaça Major per recollir les cartes dels infants i assegurar-se així que els desitjos dels més petits de Tàrrega arribarien a ses majestats. I així ha estat. Porten sacs plens de sorpreses i furgonetes farcides de regals, amb capses i capsetes i paquets i bosses, que d'aquí una estona els patges començaran a repartir per les cases de tots i cada un dels nostres barris. No patiu, nens i nenes, no se'n descuidaran ni un i s'asseguraran que cada joguina arribi a l'infant que l'ha demanat. Sé, per exemple, que alguns sou autèntics artistes. La Martina tindrà els retoladors de lettering, l'Àlex pintures per dibuixar i la Nora una pissarra gran per guixar. I també hi ha els incondicionals de la música com la Rita, que vol un piano, o l'Anna, que espera un ukelele per cantar amb la Blanca. Altres sou més amants de les noves tecnologies. El Martí vol un dron per fer-lo volar, el Marc una consola i la Nora un ordinador. I no ens descuidem els nostres petits lectors, la Idil, que espera contes de natura i animals, i el Pep, llibres, que el portin a altres mons. L'Ernest i el Pol volen jocs per fer experiments. En canvi, l'Enzo prefereix els jocs de taula per passar llargues tardes ben distret i l'Èrica unes bambes per córrer fins a l'infinit. L'Aran espera amb il·lusió una cuineta de fusta, la Frida i la Gina un cotxet de nines i la Nahuel roba per vestir-les. I quines aventures que viurà el Lluc amb els pirates, l'Ignasi amb els cotxes vermells i el Ton amb els Superthings. I la més presumida de totes, la Bet, que vol un tocador de maquillatge. Tots, nens i nenes, tots rebreu la visita dels patges al llarg d'aquesta nit màgica. Uns més aviat i els altres més tard. Per això és molt important que aneu a dormir d'hora, que quan els pares us ho diguin i que feu bondat. I voleu un consell? Deixeu un got d'aigua o de llet per als patges, que aquesta nit tindran molta feina. I potser alguna galeta o tros de torró. Segur que estaran molt contents que hàgiu pensat en ells. I quan us desperteu, no penseu que només vosaltres, els més petits, tindreu presents. També els grans de casa, els pares, les tietes, els avis i les padrines. I potser no seran regals com els vostres, perquè els adults no acostumen a jugar com ho fan els petits i perquè a vegades la gent gran desitja coses que no es poden tocar. Però segurament, a les llars de Tàrrega, també hi arribarà l'esperança d'un any millor, grapats de salut, una dosi de bona convivència, respecte per a tothom, la voluntat ferma de cuidar el medi ambient i probablement el coratge i la serenor que ens calen a cadascun de nosaltres per anar afrontant el dia a dia
d'aquest nou any tot just estrenat, agafant les regnes d'allò que la vida, sigui el que sigui, ens vagi posant al davant. Majestats, moltes gràcies per ser-hi un any més, per fer que la màgia ompli aquesta nit de Reis, per aconseguir que, demà al matí, tots i totes siguem una mica més feliços, veient la il·lusió que desprenen els ulls dels infants quan, sense espera i amb tota l'alegria del món, trenquen el paper que embolcalla els regals per descobrir què hi ha dins del paquet. Que mai no ens falti aquesta il·lusió. Pensem-hi en el dia a dia i quan sembli que la nostra vida fa costa amunt, recordem aquella rialla dels més petits i fem la nostra. Bona nit de Reis a tothom. Molt estimats nens i nenes de Tàrrega i comarca, enguany és molt diferent de l'any passat. Prou que ho sabeu. Tot ha canviat, res és igual. Per això, el rei blanc tenia la seguretat que podria venir a portar-vos el que bonament han pogut. I, d'una manera o altra, poder dir-vos que si tothom ha fet bondat, mantenint les distàncies, rentant-nos les mans, portant mascareta, us ben asseguro que ens en sortirem. Hem fet un tomb per la ciutat de Tàrrega i hem vist els balcons plens, farcits de regals per a vosaltres. Suposo que heu estat bones persones, amb tothom. A casa, a l'escola, amb els amics, al carrer. No defallim i mirem endavant. Vosaltres teniu la força per a fer-ho. Tot pensant en un món millor. Voleu, com papallones. Visqueu en pau i ajudeu-vos tant com pugueu els uns als altres. Regaleu somriures als vostres padrins, a les padrines, als pares, a les mares, als germans i germanes, als amics, a les amigues, i veureu com tots plegats el món va canviant. Una grandiosa abraçada i sempre tingueu el cor obert a tothom. El vostre rei Melcior. Enguany venia trist i després de tants quilòmetres fets he pogut veure guerres entre països i pobles amb molta soledat. Nens i nenes que no tenen gairebé res degut als conflictes. Però passejant màgicament per Tàrrega he sentit rialles. Les vostres carones de fred il·luminades i les vostres esperances de poder veure'ns m'ha fet creure un món millor. M'ha alegrat moltíssim d'estar amb tots vosaltres. Dir-vos, al mateix temps de jugar i compartir, que no us oblideu mai de les persones que ens han deixat. Ara ja són pols d'estrelles. Penseu que ells i elles també van contribuir a fer una Tàrrega més a l'abast de tothom. Seguiu, doncs, la petjada dels que més us estimen i que mai us deixaran de la mà, mentre us acompanyaran per aquest camí que es diu vida. Gaudiu de la nit més màgica de l'any, això sí, amb la rialla als llavis sempre. El vostre rei Gaspar, que us vetllarà tot l'any. Una abraçada gegant i sapigueu que procuraré estar a l'aigua vostra. Des del meu país llunyà, que també patim la Covid-19, em preguntava: seran els infants, els joves, els pares, els padrins i tothom en general de Tàrrega i comarca, curosos amb aquesta pandèmia que viu tot el món sencer? Les autoritats de la vostra ciutat m'han dit a cap d'orella que gairebé tothom es porta força bé. Sempre hi ha alguna altra excepció. Tanmateix, els infants us porteu millor que ningú, perquè us estimeu molt a la família i no voleu que els hi passi el pitjor. Ben carregat de cartes i joguets. Suposo que tots tindreu el que heu demanat. I si per aquelles coses veieu que no hi és tots, sigueu molt agraïts amb el que us hem deixat i esperem que el vostre petit país, la terra ferma, us ho tindrà molt en compte. El vostre rei Baltasar us envia 1000 petons i sapigueu que el meu cor estarà sempre prop del vostre.
que has de fer, t'has de portar bé, tot el que tu fas ho saben molt bé. Els tres reis arriben a ciutat. Et veuen mentre dorms, també si estàs despert. Ho saben tot de tu, saben tot el que estàs fent. Que l'és a la guai i està ben content, sempre bona cara a tota la gent.